Diuen que moltes feines desapareixeran amb la intel·ligència artificial, fins i tot els advocats. Jo hi estic bastant d'acord. Tots aquells advocats i tota aquella gent que treballi i no s'adapti a la intel·ligència artificial està condemnada al fracàs, sens dubte. La intel·ligència artificial és un canvi de paradigma total. Si no la feu servir, comenceu perquè és brutal. Els clients ja no volen 3 visites al despatx, un pressupost i començar a treballar amb una provisió de fons engegant. Els clients volen contacte ràpid, un WhatsApp, una orientació, un pressupost tancat i endavant. De fet, jo tinc clients que ni tan sols els he vist. Coses petites, això sí, encara. Coses petites, una reclamació laboral, una petita reclamació de quantitat, t'envien un WhatsApp, els fas una petita orientació jurídica, truques un dia, fins i tot a vegades sense trucar-los, els envies un pressupost, ho accepten i a treballar. Això està funcionant així i jo soc un despatx petit. Imagina't els despatxos grans el que faran. Llavors, sí, ens hem de posar les piles tots i jo estic treballant per aviat llançar una plataforma de Legal Tech. Espero que a l'octubre la pugui llançar. Que has dit